som la Mariona i la Sònia, tècniques del programa Sigues tu. I en aquest vídeo us mostrarem alguna activitat i jocs per gestionar la ràbia. No estem massa acostumades a gestionar la ràbia. No ens agrada gaire tenir aquesta emoció, és desagradable, però sí que és cert que és útil. Tens raó, és una emoció carregada d'un fort disgust, que apareix quan algú trenca una norma que per mi, per nosaltres, és important. La podem sentir cap a alguna persona, o cap a alguna situació externa, o fins i tot cap a nosaltres mateixes, quan no som coherents amb el que voldríem fer. La ràbia ens serveix per defensar-nos davant d'allò que considerem injust i per marcar límits. Ens obliga a fer alguna cosa, ens dona com per activitat. Tenim un malestar, un patiment, un disgust i hem de fer alguna cosa. Normalment descarreguem i a vegades no sabem gaire com fer-ho. Ja, quin rotllo això de la ràbia. Però és una emoció que tenim i, com deia la Mariona, és útil. El que hem de fer és gestionar-la. I cada un ha de trobar la seva manera. Tot i que us podem donar alguna pista per ajudar els vostres infants a posar-hi més atenció. Per exemple, una manera de canalitzar la ràbia, n'hi ha moltes, és dibuixant o pintant. Us fem una primera proposta d'activitat artística. En aquest cas seria que creeu un mandala gegant. Pot ser a la pista, pot ser en un espai d'un entorn proper, i el podeu fer en guixos, utilitzant diferents colors, o bé, si esteu a prop de la natura, podeu fer un mandala amb elements naturals. No és tan important el resultat en aquest cas. El que és important és gaudir del procés. Què sento? Em va bé per canalitzar la ràbia? Puc estar més calmada quan estic aquí participant d'aquesta activitat col·lectiva? Que xula. Sí, i és important remarcar-los això, no? Que tant és el resultat final, sinó que ens interessa fixar-nos una mica com estem durant el procés. Hi ha una altra activitat que em ve al cap que és xula. Us l'explico? Vinga, va. Vinga, va. Sí. És la de estic cansada de ser la dolenta de la pel·lícula. Va dels contes. Sí? La idea és que proposem als infants, així per grupets, que creïn noves històries dels contes clàssics i que canviem els personatges dolents i que deixin de ser-ho tant, que estan cansats i ja volen un canvi. M'agrada molt. Després poden representar aquestes noves històries, no?, davant de la resta del grup, i segur que trenquem esquemes. Ja m'imagino la Caputxeta Lobezna o alguna cosa així. Pot ser molt divertit. Saps quin altre joc és molt divertit? Quin? El picaparet enrabiat. Ah, sí, Sí, és el clàssic, però amb alguna variació. Te l'explico o no? Sisplau. Vinga, vamos. Va. Es tracta de que els infants que participen de la partida però que no paren, vale? Quan sentin el ja, hauran de parar-se i fer una figura que representi una situació de ràbia. Vale? Què passa? Que si t'equivoques o se t'escapa el riure, hauràs d'anar a l'inici de la partida. Fem una prova ràpida? Fem una prova, va. Vinga, va. Fem una prova. Fem una prova. 1, 2, 3, pica paret, 1, 2, 3, ja! En aquest cas, la Mariona es queda al seu lloc. Però! 1, 2, 3, pica paret, 1, 2, 3, ja! En aquest cas, la Mariona hauria de tornar a l'inici de la partida. No vull tornar! Bueno, al final de tot, podem reflexionar una mica de si és molt difícil mantenir molta estona la ràbia, si és cansat, si han aparegut altres emocions, quines, per què. Interessant, molt ben trobat. Sí. I em fas pensar en un altre joc que s'assembla una mica. Saps quin és? Saps quin vull dir? Sembla que sí, a veure. Estàtues enfadades. Yeah! Sí? Es tracta de buscar un so o posar una música i quan parem la música, vale? I ens hem de moure pel pati com si estiguéssim enfadats. Sí? Quan estàs enfadada. Punys tancats, no? Les celles així, el cos més aviat recollit. Ens movem pel pati. I a la senyal o quan parem la música ens hem de parar de cop. Vale? Es tracta de reflexionar i pensar si és difícil aturar la ràbia de cop, si necessitem temps o estratègies per poder pensar-hi i veure com ho podem fer. M'agrada.
I fins i tot després podem fer la nostra pròpia caixeta de la calma. En aquesta caixeta podem guardar aquelles propostes que té cada infant per tornar a la calma després d'un moment on han sentit ràbia, enfado. M'agrada. Sí, és cookie. I em fas pensar, saps el joc aquell de la mosca al nas? No te'n recordes? No molt, la veritat. L'explico. Es tracta de que per parelles construeixin una canya amb on anar el rotó, a la punteta, pot ser una ploma, un mocador, si no tenim res de res, fins i tot un tros de paper de vàter, vale? Algo suau. Vale. Sí? I es posen per parelles. Un tindrà la canya i l'altre no. Llavors escampes el grup per l'espai. I algú del grup diu: a mi m'enfada que em prenguin les joguines. Si jo que tinc la canya crec que tu t'enfada molt, aproparé aquesta canya, la mosca, al final, a vora el teu nas. Sí? Sense fer-te mal, atenció. Sí? Si crec que no et molesta gens perquè t'agrada compartir, doncs aniré més aviat als peus. Vale, és com un regulador del que em fa enfadar. Sí. I a més tu pots dir, no, puja, que realment sí que em fa enfadar. O no, m'és igual, a mi si em prenen les joguines. Vale. I així, al ser compartit, també els nanos i nanes poden veure i adonar-se'n de que els hi fa enfadar més, de que els hi fa enfadar menys, coses que potser no pensaven ni per ells mateixos, ni elles mateixes. Vale. Segur que és un bon joc per practicar la gestió de la ràbia. Sí. Mariona, i encara tinc un altre joc. Ah, sí, Sí. Quin? Qui pilla, vola. Ah, sí, ens ho expliques? Claro. Vale. Col·loquem els infants en una rotllana i al mig de la rotllana un cubell ple d'aigua i una ampolla de plàstic buida. Fem girar l'ampolla de plàstic. Quan aquesta para, assenyala un infant. Aquest infant haurà d'anar corrents fins al mig de la rotllana. Allà trobarà una xeringa que haurà d'omplir. En el moment que comenci a omplir la xeringa d'aigua, la resta d'infants poden marxar corrents, fins que el nen tingui la xeringa plena, o la nena. Stop! Llavors tots i totes haurem de parar. I el nen o nena de la xeringa podrà esquitxar i mullar a la resta dels seus companys. Que guai. Sí? M'encanta. Bueno, quan acabem, podem obrir un espai per compartir com ens hem sentit. Per exemple, en algun moment hem sentit ràbia? Quan aquell o aquell ha fet trampes, és que no ha parat quan jo he dit stop i ha continuat corrents. No, és que s'ha posat a córrer abans de que jo omplís la xeringa. I com hem reaccionat quan hem sentit aquesta ràbia? He cridat, m'he enfadat, no he dit res tot i sentir-la. Què ens va bé per poder descarregar aquesta ràbia? Tots i totes hem reaccionat de la mateixa manera? Tots i totes hem sentit aquesta emoció? Que guai, m'agrada molt. Sí, com amb una activitat superdestiu, super de casal, d'aigua i divertida, podem treballar la ràbia i posar-hi aquesta atenció. Consciència. Sí, m'agrada, super. I així com per anar tancant, tinc una altra proposta. Vinga. Val. Es tracta de que cada infant escrigui en un paper alguna cosa que els hi faci ràbia. Vale, ja la tinc pensada. Vale. Després sortim al pati i ens posem així en rotllana. Llavors, aquell infant que vulgui compartir pot dir el que té escrit al paper i una forma com per descarregar aquesta ràbia. Pot ser xutant una pilota, estripant un paper, cridar, córrer, saltar, el que cada un li vagi bé. M'agrada. Sí? Sí. Bueno, nois i noies, i això és tot. Esperem que quan aparegui la ràbia la pugueu acollir i trobeu una manera perquè pugui ser expressada. Molta força i molt d'aprenentatge. Fins aviat. Adéu.